Sort el Pepe, eh? El Pepe concret. Vostè, Pepe, fotografia tots els canvis de temps i les fotografies. L'enviar la pluja de l'altre dia, no? De bon cop, de mar blanc. Salvador, amb aquest cant. Tu ets el nostre Déu, Salvador. Posem-nos drets. Tu ets el nostre Déu, Salvador. Volem seguir els teus camins. Som aquí, comencem la nostra Eucaristia i ara cantem-li tots junts. Pietat, oh Déu,
vos o sou bo. Hàbilment teixides. Nosaltres mateixos vam contemplar amb els nostres ulls la seva grandesa, quan rebé de Déu Pare honor i glòria. La terra ho celebra, se n'alegren totes les illes. Foscor i nuvolades vellen entorn d'ell. Justícia i raó sostenen el seu tron. I ens Venir. Ellos i amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps, Jesús prengué Pere, Joan i Jaume i pujà a la muntanya a pregar. Quan aquests anaven a separar-se de Jesús, Pere li digué: Mestre, què n'estem de bé aquí dalt? Fem-hi tres cabanes, una per a vos, una per a Moisés i una altra per a Elies. Estimats germanes i germans, avui, dia 6 d'agost, un cop més ens trobem per celebrar la festa de Sant Salvador en aquest marc incomparable de la plaça que porta el seu nom i que ja és una bonica tradició arrelada en el cor de molts balaguerins i balaguerines que l'hem viscuda ja de petits i que ens porta molts bons records d'infantesa i joventut. El temps ha canviat, el barri també, però el que mai no canviarà és el fervor i l'entusiasme en viure cada any aquesta festa en aquesta plaça de Sant Salvador, la nostra plaça, la vostra presència, així ho demostra. Vos, que ens heu manat d'escoltar la veu del vostre fill, feu que l'Església la faci sentir a tots els pobles de la terra i no li manqui el coratge i il·lusió davant les dificultats d'aquest món. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Vos, que acolliu la pregària dels qui us supliquen amb sinceritat, doneu la pau als països que no la tenen, i a nosaltres, que sapiguem donar-la de bon grat a tothom i en tot moment. Preguem. Escolteu-nos, Pare. Vos, la pregària sincera del vostre poble per tots els homes i dones. I doneu-nos el que necessiteu per a caminar cap al vostre regne, pel camí del vostre fill Jesucrist, que viu regne dels segles dels segles. Amén. Thank you.
es converteixin en nosaltres, hem de poder espiritual. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donen gràcies per Crist, Senyor nostre, perquè ell va voler revelar la seva glòria davant d'uns testimonis escollits, fent resplendir gloriosament el seu cos, igual al nostre. El partir i el donar als seus deixebles, tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment l'havent sopat, prengueu calça i novament donant-vos gràcies al passar als seus deixebles, tot dient: preneu i bebeu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Vos, Déu Pare omnipotent, a la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria per als segles dels segles. Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. I ara farem la benedicció de la coca que tenim preparada. Sobre ell, Senyor Déu nostre, que tot ho empleneu de les vostres benediccions. Concediu als vostres servents que prendran en devoció aquesta coca en memòria i per intercessió de Sant Salvador, que rebin sempre la rosada de la gràcia celestial i creixin en l'amor a vos, seus germans, mentre busquen els dons del cel. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Thank you.
Senyor sigui amb vosaltres. Germans i germanes, aneu-vos-en en pau. Gràcies. Adéu. Tots els homes de la terra són germans i hem de conviure en pau. Ajudem-nos i estimem-nos com el Crist ha estimat. Algú també està bé nit, encara que no hi era, però ja està bé nit, ja veiàs. Adéu, podeu veure un moment. Bé, acabem la nostra festa, com sempre fem a casa de les famílies, al voltant de la taula. Eh? De la missa a la missa. Eh? Molt bé, és l'any que ve si tu vols. Ja tenim les coses allà. Ah, però, igual, no farà mal.